futur de les ciutats és les ciutats intel·ligents, les Smart City. Des del Govern de Catalunya apostem de que sí. La tecnologia aplicada a les Smart Cities està donant peu a la col·laboració entre institucions i empreses per crear productes i serveis d'alt contingut tecnològic que permeten desenvolupar empreses molt innovadores on es permetrà també tenir una millor capacitat econòmica i on puguin estar treballant persones amb capacitació molt elevada. Tenim exemples molt importants com és Sant Cugat i Barcelona, que aprofitant les tecnologies i la col·laboració entre empreses i institucions estan fent que siguin les ciutats del futur, que siguin ciutats sostenibles per les persones, per l'energia, per la seva organització. Des del govern apostem clarament amb organitzacions com el Digital Congress, on es debatrà durant aquests dies quina és la importància de l'evolució de les ciutats intel·ligents per aprofitar totes aquestes tecnologies, que permetrà, sobretot, tenir una importància i una incidència amb les empreses d'aquest país, amb la innovació, amb la recerca, i que permetrà també poder tenir més feina, una economia molt millor, i internacionalitzar aquests productes i serveis que incorporen aquestes ciutats. Això serà el futur de Catalunya amb totes les ciutats que apliquin les Smart Cities.